L'Ajuntament i el Cinema Capri han signat un conveni per 2 anys, prorrogable per 2 més, per tal de garantir un marge de maniobra econòmic a la mítica sala pretenca. Gràcies al conveni és possible, entre altres coses, que el Capri pugui projectar una oferta variada en pel·lícules d'autor i en versió original i també sessions especials per a la gent gran que formen part de l'activitat del Cineclub. I tant. O sigui, aquest conveni, aquesta col·laboració que permet doncs, donar un servei i a canvi tenir una contraprestació de l'Ajuntament, són un nombre de sessions en les que nosaltres sabem que tenim un petit guany assegurat, cosa que amb les sessions comercials no la tens mai assegurada. Tu saps que amb les sessions comercials doncs, fas una aposta per una pel·lícula, a vegades aquesta aposta surt bé i guanyes diners, a vegades no en guanyes i a vegades en perds i en pots arribar a perdre una bona quantitat. En paraules de Marimon, el Cinema Capri és com una espècie en extinció, la qual s'ha de protegir, i que aquest acord ajuda a la continuïtat del Capri com a empresa, que recordem que es va inaugurar a l'any 1967 i que des d'aleshores ha continuat amb la seva activitat de forma ininterrompuda, motiu pel qual ja és un element més del paisatge del municipi. El Capri és un patrimoni cultural del municipi que nosaltres com a ajuntament estem encantats no? de patrocinar, en aquest cas pues, treballant conjuntament un programa com és el tema del Cineclub. Sí, de fet ara estàvem preguntant si hi havia algun Cine Capri al voltant, no? I estan preguntant si existia al Baix Llobregat o a l'àrea metropolitana o a Barcelona un Capri com a un cinema com el Capri, i comentaven que no, que és un cinema que de pantalla gran, no? de sala única, que només queda aquí al Prat i per tant és un projecte protegit per part de l'Ajuntament. L'últim conveni es va firmar l'any 2011.